investigadora en ciberfeminisme i pionera en l'estat espanyol en l'ús de les TIC per a la defensa de la igualtat i l'empoderament de les dones. El 1996 creà el web i la xarxa Mujeres en Red. Ha rebut, entre d'altres, el Premi Ameco de l'Associació Espanyola de Dones Professionals dels Mitjans de Comunicació l'any 2000, el Premi al Reconeixement a la tasca periodística més destacada en l'erradicació de la violència de gènere, atorgat en aquest cas per l'Observatori contra la Violència Domèstica del Consell General del Poder Judicial l'any 2005, i el 7è Premi Isonomia contra la Violència de Gènere de la Universitat Jaume I de Castelló l'any 2011. Així doncs que esperem que la Montse Boix estigui aquí entre nosaltres i contenta de rebre el premi. I lliure el guardó la Montse Rouran, la directora d'ella i de la Marina. Com va venir a Beijing i em deia, Montse, l'email, les webs, i jo al·lucinava i no en tenia ni idea, però vaig començar a experimentar ara amb la Lina Barber, la presidenta de Dones Periodistes, que per cert, felicitats Lina per la feina, felicitats a tota la junta directiva i a tota l'organització. Bé, doncs això, Mujeres en Red, Dones en Xarxa després en català, doncs va sorgir en un moment pràcticament paral·lel al Dones Periodistes. En aquests moments ja no es pot pensar en periodisme si no pensem en allò digital. No? I realment el digital ha estat clau pel tema dels drets de les dones, perquè durant molts anys ens queixàvem de que les dones no hi eren als mitjans de comunicació tradicionals i de cop el tema de tenir webs on poder publicar les coses aquelles que nosaltres consideràvem que valia la pena doncs, tenir en compte, doncs se'ns oferia a partir de les pàgines web. 10 anys més tard, ara estava recordant Pepa, nuestros momentos de las mañanas, el lujo de tener una jefa, una editora, con la que decidimos repartir manuales de lenguaje no sexista a toda la gente de la redacción en Televisión Española, de la redacción del equipo, para que como mínimo empezaran a reflexionar qué pasaba con ello. ¿No? Menudo lujo de ser la feminista loca de la redacción durante muchísimos años, tener a jefas como tú, Pepa, que apostaron de lleno, ¿no? Y cuando la gente en la redacción me decía, pero esto lo tenemos que tener en cuenta, esto lo sabe Pepa, sí, sí, sí. Y entonces Pepa hizo una reunión y dijo, tenéis que tener en cuenta este tema. Luego, otra cosa es que nos hicieran caso, ¿eh? Pero ahí estaba, fue muy importante, ¿no? Y también quisiera recordar, también voldria recordar a la María Aguirre, que es la editora del TD2, que en aquests dos darrers anys m'ha donat l'oportunitat de fer no només periodisme visibilitzant les dones, sinó de fer periodisme de gènere, periodisme treballant amb els temes d'igualtat, que està molt bé, fins que no tinguem el 33,3% de presència de les dones en els espais, serà fonamental seguir recordant que les dones no hi són. Però hi ha molts espais en els que les dones no hi són i no es nota. Llavors, és molt important doncs, que inclús en aquests espais on les dones hi són, treballem tots i totes amb la igualtat. És a dir, m'han anat del tema de lo que era la web del periòdico feminista, el que és en aquests moments la meva vida, que és Televisió Espanyola. Treballo molt amb el tema de la Wikipedia, ja no penso que sigui tan necessari espais com Mujeres en Red, sinó que penso que hem d'intervenir des d'una perspectiva de gènere
i des d'una perspectiva d'igualtat amb eines tan potents com ho són en aquests moments, per exemple, la Wikipedia o la Viquipèdia. O sigui que la majoria de les meves feines en aquests moments no estan signades, però me'n sento molt orgullosa. Així que, bueno, animar-vos a tots i totes a seguir treballant amb el tema del periodisme no sexista, perquè en realitat és l'única opció per fer bon periodisme. Quan la gent es queda sobtat, bueno, tu ets feminista? Oi, clar que soc feminista. Si no fos feminista, no podria ser una bona periodista. Perquè jo estic aquí, vull amb la meva feina canviar les coses. I canviar les coses vol dir posicionar-se. I posicionar-se a favor dels drets de les dones és bàsic i fonamental per aquest canvi que lluitem a nivell de tota la societat, no només a la nostra professió. Així que moltes gràcies.